Em dic Anna Planes i soc doctora en Pedagogia per la Universitat de Girona. El 1996 entro com a professora associada al Departament de Pedagogia i durant 10 anys combino la meva trajectòria acadèmica amb la meva trajectòria professional. A nivell professional vaig desenvolupar tasques com a tècnica de cultura i joventut en un ajuntament i també vaig ser coordinadora i assessora pedagògica en empreses i entitats. Entro com a professora a temps complet el 2006 a la Universitat de Girona, on comença la meva trajectòria més acadèmica. La meva activitat docent s'ha centrat sobretot en els estudis del grau en Educació Social i del màster interuniversitari Joventut i Societat. En ambdós estudis he impartit assignatures de l'àrea de Teoria i Història de l'Educació. Des de 2014 soc també coordinadora del grau en Educació Social i des del 2009 membre de la xarxa d'innovació docent en avaluació de l'ICE de la Universitat de Girona. En ambdós espais he desenvolupat projectes d'innovació docent, entre ells destacar el projecte del disseny de creació del grau en Educació Social i el grup d'innovació docent sobre la participació de la veu dels usuaris en la formació dels educadors socials, del qual soc la coordinadora. A nivell de recerca, soc membre del GRES, grup de recerca en polítiques, programes i serveis educatius i socioculturals. La meva trajectòria de recerca s'ha centrat sobretot en l'estudi de polítiques i programes en l'àmbit socioeducatiu i de la joventut. Especialment m'agradaria destacar la línia de treball amb joves, en la qual participo i col·laboro des del 1997 i destacaria dues recerques: la proposta d'indicadors d'avaluació de polítiques de joventut i el projecte EVE. També he participat en estudis sobre processos participatius, entre ells destacar l'estudi sobre la participació dels estudiants en el funcionament de la universitat o l'estudi sobre l'avaluació participativa en processos comunitaris. Així mateix, també he liderat recentment alguns projectes i recerques, com per exemple l'estudi de l'anàlisi de les polítiques socioculturals a Calella o el projecte Interreg transfronterer Prospect Sasso. He fet diferents estades de recerca, entre elles a la Universitat de Durham, a Anglaterra, al Colegio de Jalisco, a Mèxic, o a la Universitat Via Domitia de Perpinyà. El meu desig és continuar treballant en la recerca en el camp socioeducatiu, en el marc de la Universitat de Girona i obrint noves vies de col·laboració amb altres universitats, serveis o institucions d'arreu.